L'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvingudes i benvinguts, catatrekkers, a Star Trek en català, aquest darrer capítol de la temporada, que el traiem, com sempre, el mes de juliol. Aquesta vegada amb el juliol una mica avançat, però no volíem deixar de fer-ho perquè venim amb una tertúlia com hem vingut fent als finals de temporada dels darrers anys, no? I avui ens acompanyarà un convidat especial, com ha vingut passant també altres anys, per completar el nostre staff de la tertúlia. Ha estat un any, deixeu-m'ho dir així, especial per mi, perquè, escolteu, hem celebrat el 60è aniversari de Star Trek, una celebració que tancarem el proper 8 de setembre, precisament amb un capítol on us vam demanar àudios a tots els oients perquè pugueu explicar-nos què significa per vosaltres Star Trek, que ens expliqueu quin és el vostre personatge preferit, el vostre moment, que ens digueu el que vulgueu, recordeu, envieu-nos-ho a startrekcatalà@gmail.com. Esperem, ja tenim alguns àudios que ens han anat arribant i sobretot alguns altres col·laboradors que també ens deixaran el seu missatget. Però avui tanquem temporada, com deia, una temporada especial perquè amb aquesta celebració hem pogut fer coses molt xules. Hem pogut entrevistar en Jordi Buixaderes, doblador del Capità Kirk. Hem pogut entrevistar a Todd Stashwick, el capità Shaw, a Star Trek Picard, una meravella, i també a Dave Blass, dissenyador de producció de la tercera temporada de Star Trek Picard, precisament, i per tant, escolteu, un dels millors dissenys de producció que s'han fet a Star Trek els darrers anys. Tot això era impensable per un podcast petitet, amateur, com el que fem aquí a Catalunya, de Star Trek en català, i ja veieu, aquí ho tenim, ho hem aconseguit, no? Per tant, avui tanquem temporada, com deia, una temporada xula, on hem seguit tenint moltes col·laboracions de la Vinyet, de Miguel Ángel Parra, del nostre Consell de la Federació, que avui ens acompanyarà, i també avui, precisament, com dèiem, un convidat especial, que és l'Albert Tarrés, de la Batcova, que vindrà aquí a parlar amb nosaltres. Per tant, engeguem els motors al podcast amb aquest final de temporada a Star Trek en català. Senyor Worf, dispari. I els engeguem, ara ja sí, donant la benvinguda a l'Albert Tarrés, com dèiem, de la Batcova. Albert, molt benvingut. Doncs moltes gràcies. Estic molt content de poder passar per aquí. Ja m'havies intentat portar alguna vegada i és allò, bueno, sí. Al final, mea culpa. O sigui que disculpes per arribar tan tard. Ho hem encaixat perquè, escolta'm, és el que tu deies, jo tenia ganes que et passessis, ets un dels trequis confessos de la podcastfera catalana, i deixa'm-ho dir així, no és tan fàcil últimament trobar trequis confessos a la podcastfera d'aquí del nostre país. Per tant, escolta'm, jo feliç de que puguis estar aquí. A més, avui tindrem connexió gironina totalment amb l'Ignasi i amb el Sergi, que ja us coneixeu i que ja us heu trobat en altres entorns, no? Però, per tant, escolta'm, es notarà aquesta connexió que teniu. Això espero, Farem tertúlia amb ells. És que jo els vaig desvirtualitzar i conèixer precisament en una de les convencions que munten ells a la Carles Rahola. I era un aniversari també dedicat a... O sigui, ells fan allò de la ciència-ficció,
I en aquell cas homenatjaven Star Trek, diria que el 50 aniversari, no em vull equivocar. I clar, va ser tremendo. Tio, aquí hi ha gent que fa coses molt xules i que els hi agrada Star Trek i que en saben com a mínim com jo, però segurament més, perquè si són capaços de muntar aquestes coses, n'han de saber més. I efectivament en sabien més. Sí. Després te n'adones que en saben un munt, quan et poses a xerrar amb ells i dius, bueno, escolta, jo intentaré seguir el ritme i farem el que podrem. Escolta, Albert, bueno, no sé si presentar-te més o no, però ho intento, Vull dir, tu esmena'm i afegeix tot el que consideris, Vull dir, tu ets creador de contingut, que és el que se'n diu ara, no? Creadors de contingut en català, i ho ets amb un canal que és La Batcova, un canal dedicat a en Zack Snyder, vull dir a còmics en general. La conya és recurrent, cap problema. Se m'ha escapat, perdona. No, al món del còmic, no? I sobretot al món del còmic, però sobretot els darrers anys que tenim tant còmic adaptat a l'audiovisual, doncs esteu també tirant molt per tota la part audiovisual, no? Pel·lícules, sèries, etc. I n'aneu... I vaja, aneu parlant. La conyeta d'en Zack Snyder és per aquesta part que potser s'ha vist més en una de les nostres facetes, perquè fem diverses coses. Amb el canal de la Batcova normalment sóc jo i en els directes m'acompanya en Dani, que és el que es va pujar al barco de la Batcova al principi. I en aquests directes sí que tots dos som de la vanada de l'Snyder, que ens agrada molt, perquè ens agrada molt allò, perquè tampoc el que també ens ha passat al voltant de Star Trek amb molts trekkies. Hi han hagut coses que han vingut després que no ens han agradat tant com les que hi havia abans. Pues a la Batcova ens passa amb l'Snyder. I el tema de que tirem més a l'audiovisual o no, després fent una mica de balanç, hem parlat molt de còmic, molt més de còmic del que la gent es pensa. I si rasques una mica en els continguts o quan fem bolos, ens solem centrar en els personatges que venen del paper, no de l'audiovisual. I te n'adones que és per aquest el motiu que ens criden a fer més coses, més que per l'audiovisual. És una cosa molt curiosa. No sé, és algo que m'ha anat sorprenent pel camí. Vull dir, sembla que el que tira més fort és el tema del cinema o les sèries, i en canvi per el que ens demanen fer coses, quan sortim de casa, és per el tema del paper, els còmics i els personatges. Jo recordo especialment, clar, al final jo tampoc he tingut tantes oportunitats, no?, d'anar a xerrades vostres, però recordo aquella última on vaig anar a la Gigamesh que veu fer aquí a Barcelona, on parlàveu dels personatges de còmic i la seva associació, no?, amb els déus antics, no?, que em va semblar... Sí, els orígens literaris, mitològics i socials. Em va semblar una meravella. Gràcies. No, la veritat, perquè jo, és a dir, després dius, ostres, doncs sí, doncs té raó, per què no hi he caigut jo en aquesta associació? Però és que és així. Era molt interessant. Van provocar molts de somriures aquell dia, ara que ho dius, perquè la gent, els veies que... Saps quan la gent tira la mirada en l'aire, que deixa de mirar-te tu, i és perquè estan pensant coses, no? I se't queden escoltant i se'ls escapa el somriure. Dius, hòstia, has desbloquejat alguna cosa en el cap d'aquella persona. I va passar moltes vegades. I va ser meravellós, perquè després van tenir també molt de feedback del públic que va venir. Va estar molt xula aquella, és veritat. Sí. T'he de dir que no em sap greu perquè alguna vegada m'ho he vist per allà pel directe comentant alguna vegada i tal, però no tant com voldria. Però sí que jo em vaig enganxar molt amb vosaltres i us vaig conèixer en el moment en què vaig veure i no ho dic, i ara no ho dic seguint la conya, és a dir, us vaig veure defensar Zack Snyder i la seva obra, és a dir, perquè t'he de dir el mateix, molt semblant al que tu m'estaves dient, és a dir, quan vaig veure el que estava fent Zack Snyder amb Superman i la Lliga de la Justícia, etc., a mi personalment, insisteixo, és a dir, tothom té la seva opinió, a mi m'agradava moltíssim, ho trobava molt interessant i trobava que eren productes, excepte Batman contra Superman, que aquesta em va semblar una mica més feta ràpida, però em van semblar productes molt xulos, molt ben acabats, una factura interessant, amb un guió
carai, que s'anava una mica del clàssic, de la clàssica pel·lícula de superherois i que, a més, aconseguia ser molt potent deslligant-se del que estava de moda, no? D'aquestes del cine de cunyetes de Marvel, que també és molt xulo i també m'agrada molt i també pot ser interessant, però que, ostres, em semblava molt adequat el que estàvem fent. És que al final és això. O sigui, què és el que t'ha emocionat? I a nosaltres jo crec que se'ns nota quan parlem d'allò que ens ha emocionat. Al igual que... És que hi ha molts paral·lelismes amb el que tractes tu habitualment en el podcast. I el que m'agrada de la gent que tu portes en el teu i dels que jo intento portar en el meu és que puguem parlar de les coses encara que no estiguem d'acord. Perquè per discutir, per discutir, per no arribar enlloc i enfadar-nos no cal. I si hem de parlar d'una cosa només en negatiu i que ens surti la bilis per la boca, tampoc cal. No tenim tant de temps com per dedicar-lo a això, que després et deixa mal cos, no? Doncs, tenim més vida. Hòstia, a nosaltres ens agrada aquest tipus d'obres i hem intentat argumentar el per què. I hem fet programes especials explicant el que ens agrada o el que no ens agrada. També, o sigui, que no són obres perfectes. Star Trek tampoc és tot perfecte. No, exacte. I potser això encara el fa més meravellós. Encara té marge de millora, saps? Vull dir, no és un producte perfecte que ja no el pots... No, encara pots aspirar que sigui una mica millor, per molt inspirador que ja sigui, no? I hòstia, són les coses que a mi m'agraden. Escolta, mira, em fas pensar en una pregunta que no tenia previst fer-te, però te la faré, perquè algú em deia fa poc, en qualsevol de les comunitats de Star Trek on jo estic implicat, que cada vegada som més i a casa cada vegada em miren més estrany. Però algú deia, jo em miro l'Star Trek que em treguin i ja està, perquè el millor Star Trek ja me l'han fet. El millor de Star Trek ja ho he vist, segurament. En 60 anys d'història és fàcil, en aquest cas, no? Però per tant, deien, no em preocuparé molt si l'Star Trek que ve ara és molt bo, és molt dolent, és tal. Home, jo mentre sigui bo, millor. Però ja sé que hi haurà Star Trek dolent. En 60 anys d'història d'haver-hi Star Trek dolent. Em fas pensar en aquesta pregunta, però aplicada al món dels superherois. El millor... I ara parlo de l'audiovisual, vull dir, perquè parlàvem de Zack Snyder. Si vols, després tu mateix m'ho trasllades al món dels còmics, però el millor cinema o sèrie, el millor audiovisual de superherois, ja l'has viscut? O tens esperança de viure'l? No, jo crec que el millor està per... Jo sempre penso que el millor està per venir. Puc haver tingut moments de glòria. O sigui, jo aquell Batman del 89, a mi em va fer explotar el cervell. Va flipar. Després, jo he vist altres productes que també m'han meravellat, però també m'han horroritzat pel camí. Val? El Batman de Batman i Robin va ser un horror. El Superman Returns, bueno... Aquest és el dels mugrons, no? El del Batman i Robin, és el que ensenya els mugrons. Exacte, sí, aquest. Després, clar, et ven Nolan i et diu, no, es pot fer d'una altra manera, i jo t'ensenyo com. Que també no és perfecte, però, hòstia, em va encantar. Després hi ha altres coses que no he gaudit tant. Però n'hi ha hagut algunes que sí. Ara estem en una fase que no. Bueno, doncs, jo espero que a dintre d'aquest tsunami tan salvatge que ha enganxat a les majors amb la gent que jo no crec que sigui l'adequada, doncs això ja passarà. Quan la indústria trobi el camí per sortir d'aquest atzucac tan salvatge en el que ens hem trobat entre les plataformes, la gent que no va al cinema, el ressorgiment del pirateig i tot això que està passant que ens envolta i que ho patim en diverses franquícies, Star Trek també, no se n'escapa. Hòstia, jo crec que hi haurà gent que s'estimi aquells productes que et donarà una visió nova. Si ens posem a pensar lo bo ja ho hem tingut, tanquem la paradeta. No, ja està. Si tot el que ha de venir és pitjor i entrem en la decadència de no, tiempos pasados siempre fueron mejores, com deia molta gent, pues no. No, jo no estic disposat a agafar-m'ho d'aquesta manera, això mai. Star Trek ja ho té, això, que després ho comentarem en profunditat a la tertúlia, però Star Trek ja ho té, que és una mica una franquícia de senyors i senyores grans, i per tant això ja a mi és una cosa que m'hi capfica molt. Vull dir que cada vegada em faig més gran i penso que no hi ha gent nova que li agrada Star Trek.
Però bueno. Ja, aquest és un tema que l'hem tractat moltes vegades amb els convidats que tindrem aquí avui. Sí. Escolta, una pregunteta ràpida d'actualitat de tot aquest DC Universe que estan fent ara, perquè l'altre dia llegia que potser ho vols tractar al teu canal, vull dir, m'ho estic improvisant aquí sobre la marxa, però l'altre dia llegia que el James Gunn vol rescatar Blue Beetle, no?, per la nova pel·li de Superman i que, per tant, està portant un altre personatge de l'anterior univers de Zack Snyder aquí al nou univers i ja no sabem ben bé on estem i quin quin no, o només el que li interessa. És un error. Com ho veus? Molt malament. És que cada vegada m'estic apartant més de la visió d'aquest senyor. I t'ho justificaré des del punt de vista de diversos, tant de Marvel com de DC. La gran etapa de Marvel, com va funcionar? Es van presentar els personatges en solitari. Te'ls han madurat i te'ls ajunten. Et tornen a donar històries en solitari, te'ls tornen a ajuntar en una situació molt diferent i tenim Avengers 1 i Avengers 2. Acabes de donar i tanques el cercle de cada un d'aquells personatges que ja venien de la fase 1 i arribes a la meravella de l'Infinity War i Endgame. Un esdeveniment cinematogràfic com no hi ha hagut un altre. Que feia molt de temps que no sentia aplaudir en un cinema fins aquí. Vale, doncs, hòstia, jo no combrego amb com es tracten d'alguns dels personatges a Marvel, amb aquest to d'humor i tal. A DC també s'ha fet algunes d'aquestes coses a la seva manera, amb més presses, amb més encert o amb menys. Però hi ha un camí natural, que és el que tu empatitzis amb els personatges, que tinguin la seva oportunitat de brillar en solitari i després cohesiona aquestes històries juntant-los, fent un gran esdeveniment. Però no vulguis fer una primera pel·lícula en la que Superman ja no era important. L'important eren Mr. Terrific, en Lex Luthor, fins i tot el Kaiju i tots els focus apuntant a una versió de Guy Gardner que tothom apuntava com a polèmica com a poc. I Superman estava allà per després fer una postcrèdits d'una Supergirl que va borratxa. Hòstia, de debò? No hi havia una altra manera de plantejar-ho? Clar, i en la segona m'estàs dient que hi ficaràs 4 o 5 vegades més personatges. Doncs així és el teu pilar base, que és Superman, segons tu, dic segons les paraules del CEO de DC, que és en James Gunn, que el pilar fonamental és Superman. Si ja no va brillar perquè ja el vas envoltar de masses personatges, signifiques 4 vegades més? Quina oportunitat té real de brillar? Si, a més, a part d'en Lex Luthor, se suposa que has de presentar l'altre gran villà de la franquícia de Superman, que és en Brainiac. Cadascú necessita el seu temps perquè entenguis de què va la història. Quanta més gent hi poses, menys temps et queda per lo que tu vols destacar. O sigui, jo no veig la manera de que això funcioni. Bueno, no ho sé. Jo opino bastant com tu, és a dir, jo tinc la mateixa opinió de Superman i veig que Man of Tomorrow va pel mateix camí, així que no sé. Sí. Esperem... Ho has dit tu, siguem optimistes. Esperem que el millor està per arribar i esperem que ens sorprengui. Escolta'm, parlem un moment de Star Trek, perquè tu has anat fent molts paral·lelismes, però tu com comences? Com et fiques a la franquícia de Star Trek? Mira, el més antic que jo recordo de Star Trek és posar TV3 i trobar-me un capítol d'un tio que es convertia en un déu, amb un ajudant que es convertia en déu però que anava un pas enrere. Després, amb el temps, vaig saber que era el famós episodi de Cage. Mare meva, sí. De la sèrie original. I és, llavors vaig veure històries saltades d'un personatge que vaig reconèixer com que havia de ser important, que era un tio amb orelles punxegudes, que és l'Spock. I em va fer molta gràcia. Llavors, amb un d'aquests divendres nit o dissabte nit, no recordo quan va ser, vaig enganxar la pel·lícula original i vaig dir, hosti, són aquells però són grans.
I és, no entenc res, saps? A la Star Trek 1, la pel·lícula. Sí. I la següent que jo recordo haver vist era la de les balenes. I és, oi, aquí hi ha un forat de temps molt impressionant. Vas passar de la 1 a la 4. Sí, després jo vaig veure això en VHS, però quan jo vaig anar a buscar això en VHS és a partir de que vaig descobrir la nova generació a TV3. I aquí sí, ja em vaig enganxar, però una cosa loca, Però era una barbària. Jo, en aquell primer passe, que vàrem arribar fins al cliffhanger de Locutus de Borg, final de la tercera temporada. De 7 a 8 del vespre, que era l'horari que el passaven en aquell primer passe d'aquesta tongada de capítols, jo no existia per ningú. Havia tingut fins i tot parraques amb amics i tal que em trucaven a casa i els engegava a dida. Era l'època dels telèfons fixes. Jo, ara no m'emprenyis, no? Et trucaré quan acabi la sèrie, ara no m'emprenyis. Estic mirant Star Trek, deixa'm estar. O sigui, aquest era el nivell, i la meva mare s'enfadava. Quina edat tenies? 16? 17? Molt bé. Està por ahí, sí. Per tant, clar, va enganxar adolescent, la nova generació... Sí, va per cremar el cap. La nova generació, clar, és que la van viure per fases amb moltes pauses entremig. Després la búsqueda de DVDs, els VHS, allò era terrible. Has tingut oportunitat després, entenc que sí, de veure't les pel·lícules seguides, no? O de veure-t'ho tot en ordre? Ho tinc tot. Els havia tingut en DVD, els tinc en Blu-ray, el que és en cinema ho tinc tot en Blu-ray, les sèries les havia tingut totes, les dels 90, en DVD, les tinc totes. Sí. Els productes nous, com que han sigut Netflix, això, el tema del físic, aquí ja ha canviat el paradigma. Però fins a Enterprise jo ho tenia tot en físic. Sí, perquè algunes coses de les noves, algunes coses surten, algunes coses no surten. Discovery et surt, però Strange New Worlds no et surt, però Picard sí que et surt, però Lower Decks i Prodigy no et surten. És una mica Exacte. De jaleo. Jo t'he de dir que a mi em va emprenyar molt, el tema del Blu-ray. Em va emprenyar molt que sortís tot en Blu-ray, perquè jo m'havia gastat una pasta gansa en tots els DVDs i aquelles caixes tan xules que van fer. Te'n recordes d'aquelles edicions tan xules que van fer? No sé si les has vist, que eren caixa dura de plàstic meravellosa. Les que jo tinc. Efectivament, que a més et queden... Quan les tenia, que jo les tenia totes exposades i quan les exposes són una meravella, no semblen DVDs ni res, allò, sembla una altra cosa. És que jo totes aquestes sèries de ciència-ficció jo sempre he sigut molt fan. També tinc tot el pack de Stargate. Stargate, Star Trek... Clar, jo totes aquestes no me n'he pogut aguantar en el seu moment, que a més podia, perquè m'ho podia permetre, que això no era barat, O sigui, comprar tots aquests packs valia una pasta. Eren I alguns els havies d'encarregar i portar, i més a Girona, o havies de baixar al Triangle Friki a Barcelona a buscar-los. Era complicat, aconseguir tot el pack. Però bueno, altres èpoques. Sí. Bueno, jo recordo que esperava el 2x3 del Corte Inglés, o no, el 3 al preu de 2 al Corte Inglés, que feien per rebaixes, que era la manera d'aconseguir 3 temporades d'algú. Però sí. Molt bé, escolta'm, doncs abans de passar una mica a fer tertulieta, Albert, deixa'm dir també que ets un dels organitzadors del Tot Tancat. Sí, és veritat, el Tot Tancat. Ets un dels Bueno, vull dir-ho perquè algú en el canal de Star Trek en català va veure que jo vaig penjar una xerrada del Tot Tancat, doncs com a mínim explicar-ho, és a dir, que si el Tot Tancat existeix és entre altres, gràcies a tu. Per tant, escolta'm, no sé si ens vols fer 5 cèntims de com neix el projecte, etc. Mira, el naixement de la Batcova, al cap de res, ja era norma intentar portar gent que feia coses diferents a nosaltres i que ens feia gràcia, que ens agradaven. Intentar donar a conèixer des del nostre petit altaveu. Això alhora, la Batcova i el Far Friki de l'Empordà han tingut una vida molt paral·lela. Vam néixer gairebé la mateixa setmana, hem anat fent camins paral·lels, som amics, en Sergi i jo som molt amics a nivell personal, i
ells, a la seva manera, tot i que ells són una plataforma d'àudio, bàsicament, també ho feien. I de la mateixa manera en Pau Garriga, el director frustrat. Sí. En el Far tocava en Marvel, nosaltres DC, el director frustrat sempre ha tocat molt cinema i sèries, a tots ens agraden coses semblants, i amb en Sergi del Far un dia ens vam assentar i jo vaig tirar la proposta aquesta boja de i si el que fem en els canals ho fem presencial? I ens vam veure una mica sobrepassats, vam intentar que se'ns hi ajuntés en Pau, va dir que sí de seguida, i els tres vam anar allò a cop de gorra a muntar-ho, a Figueres se'ns hi van posar bé, i la idea és portar creadors de contingut del tema que sigui, en el format que sigui, però que ho facin en català. O sigui, la premissa és en català. I, clar, el primer any vam tenir doncs, la gran majoria dels creadors que parlaven de Star Trek en diferents formats. En Darth Segador, per exemple, de Star Trek, de Star Wars. En Darth Segador era YouTube. L'Ariadna Closes era Star Wars en català, ho feia via Instagram. Hi havia una secció dintre del Far que ho feien en directes al Twitch, vull dir, formats diferents, amb amor a la mateixa franquícia, els vàrem ajuntar i ens van fer una xerrada. Així, això es va anar repetint amb altres coses. Hi ha hagut temàtiques com els podcasts literaris, tractar cinemes o sèries, tractar el còmic, tractar el manga, altres coses diferents d'això, i va anar molt bé. Per sorpresa nostra, tothom que varen convidar ens va dir que sí, van haver de tallar en sec el portar gent perquè no ens hi cabien, van haver de començar-los a agrupar per temàtiques i van quedar tan contents que van dir, va, fem una segona edició. I clar, jo, el Trekkie, vaig dir, vam fer Star Wars, no? Doncs jo vull Star Trek. I aquí vau venir convidats, tu com a Star Trek en català, l'Ignasi Arbat des del Ningú no és perfecte, on sempre ha tingut un racó molt especial per Star Trek, i en Sergi Toboso a parlar de Star Trek, perquè ell és un trekkie que forma part fins i tot del Club de Star Trek Catalunya i Espanya, i té un canal, tot i que el canal és en castellà, però ell ha col·laborat en català a tot arreu. Per tant, també era una veu vàlida per portar-ne allà, fer una taula conjunta i deixar-vos a parlar del que volguéssiu. I així es va ser. Vam repetir alguna temàtica i vam portar temàtiques noves. I aquesta segona edició vam tenir l'oportunitat de portar divulgadors que no tenien un canal propi, però que sí que feien molta militància d'alguna cosa en català. I els hi vam donar cabuda. Això, per una banda, i els altres, a programes doncs, com el Ningú no és perfecte, que han picat molta pedra en ràdio local, que després tenen la seva pota en el món del podcast, que és la manera d'arribar més enllà d'aquella emissora local municipal, no? I una altra vegada gairebé ens passem de frenada i vam haver de retallar per dir prou a la gent i ja tenim la grella gairebé tancada per aquest pròxim Tot Tancat tercera edició. I estem molt contents i meravellats de la resposta de la gent, el bé que se'ns hi han posat des de Figueres, tant des de l'Ajuntament com a la Cateística, que és el lloc físic allà on ens ajuntem, com la rebuda de la gent, que és una cosa feta sense mitjans, en què nosaltres ens agradaria anar com aquests grans esdeveniments que munten altra gent i grans productores que poden pagar els desplaçaments, el pàrquing, el menjar, les dietes i el que et quedis a dormir i marxa tranquil demà, no? Però, estaria bé, però no és el cas, no ha sigut el cas, i tot i així ha sigut un èxit tant de públic com de resposta dels propis creadors, el qual ens té meravellats. I estem encantats, encantats i sorpresos, no? Molt sorprenent. Sí, la quantitat de creadors, és a dir, la quantitat de temes que es toquen en català, no? En l'esfera de la creació de continguts. És a dir, no sembla que, sent un país relativament petit com som, hagi d'haver-hi tant contingut per consumir. Ja, però és que hi ha de tot. Aquesta segona edició vàrem obrir la mirada i vam portar un podcast / programa de ràdio molt veterà en el que està fent, que parla d'història, però de qualsevol època. I és, a veure, a més, la idea normalment és, sí que es limita molt el temps que tens per fer les coses, si no la graella no funciona, però la temàtica, que sempre rebem una proposta de què fer,
la temàtica sol ser a lliure elecció del que ve convidat, faltaria més, no? No som els organitzadors que t'hem de dir no, vull que parlis d'això així d'aquesta manera i en aquest ordre. No és aquesta l'idea. Vine a fer lo teu i algú que t'agradi que s'encaixi en el format que ho fem nosaltres, que és estar molt, molt tancat en quant a durada. Si no, no podem tenir 8 xerrades en un dia. Clar. I a mi el que més m'ha sorprès és la qualitat del contingut que s'hi fa, no? Perquè al final, no ho sé, és com si tinguéssim una ambició especial de ja que ho fem i ho fem en català, ho volem fer molt bé. I a vegades fins i tot ens passem una mica de frenada d'aquesta ambició, no? Però jo crec que això és molt positiu. Sense anar més lluny, aquí a Star Trek en català volem generar un contingut de molta qualitat, amb entrevistes, etc. Però és que tu a la Batcova fas el mateix, però és que a l'Ignasi, el Ningú no és perfecte, és brutal també, la qualitat de la gent que té i el que en saben, no? I això és una cosa que jo veig que es va replicant en tota la podcastfera i en tot el món aquest de creació de continguts. Hi ha de tot, evidentment, no? Però em sorprèn. Sí, el que passa que en el Tot Tancat després hi va haver un moment en què vam dir, hòstia, agafem el primer que vingui com a novetat i li donem un espai, o agafem gent que porta molt de temps picant pedra en un projecte. I al final hem tingut una mica de tot. O sigui, vam tenir, per exemple, aquests de les Portes de Troia que parlaven d'història, que porten gairebé tantes temporades, no s'acosta al Ningú és perfecte perquè ells ja en porten 25 o 26, però aquesta gent en portava 15. Vull dir que, cuidado, 15 anys fent una cosa no és menor. Però també hi havia un altre producte que estava despuntant i que estava picant molt fort per xarxes, que era els de Forquilla de Metall, que no portaven 10-15 temporades, en portaven una o dues, i els van convidar i van venir encantats, i ens van portar de convidat seu en Quim Mandado, el cantant de Sant Traït, que tu dius, hòstia, de debò. Doncs sí, ens el van portar. No. I el que tu dius, tothom, i més, quan saps que et veurà gent que no és el teu públic habitual, que és la gràcia del Tot Tancat, intenta anar a lluir-se. Cosa que és genial, perquè t'assegura que almenys faran... O sigui, la gràcia de tot això és que veus que tothom fa el seu millor esforç en fer alguna cosa que sigui el que ells fan, però que sigui assequible a gent que no sigui erudita de lo seu. I no és tan fàcil, Si t'ho pares a pensar, no és tan fàcil. I sorprenentment ha funcionat molt bé i l'acollida ha sigut sensacional. Molt bé, doncs escolta'm, dius que teniu la tercera edició, la graella ja més o menys tancada. Sí. Quan la fareu pública, se sap? Això ha de ser passat l'estiu, ja quan totes les temporades de tothom hagin arrencat, que és als voltants del setembre, a l'octubre, a nivell personal, els 3 projectes personals tenim un mes complicat, i clar, això serà al febrer, i normalment les coses tampoc les pots moure amb 6 mesos d'antelació, sí lligar la gent que pugui venir, perquè tothom té vida. Això sí, clar. Però el poder anunciar les coses, com que també depenem d'administració pública, vas una mica lligat als seus tempos. I això sol arrencar doncs, cap al novembre, desembre, però anem una mica obligats en aquest sentit. Bueno, doncs escolta'm, estarem atents a veure què ens porteu. No serà tan bo com l'any passat, perquè, evidentment, com aquest any, perdó, perquè no hi ha res de Star Trek, no?, pel que entenc. I si n'hi ha, escolta'm, llavors serà igual o més bo, però escolta'm... Una de les màximes és, en principi, els organitzadors hi som per cobrir una baixa inesperada i impossible de reemplaçar a últim moment. Tots 3 tenim projectes, i podem cobrir un forat de la graella sense problema. Però no és l'idea. L'idea és donar veu a altra gent. I per poder donar veu a altra gent, el que sí ens hem autoimposat és que ningú repetirà d'un any per l'altre. Això està molt bé, perquè així també pots... O sigui, ningú de la segona edició hauria de ser amb el mateix projecte en la tercera, i no hi serà. Ara, que de la primera pugui venir algú, és possible. Això creiem que de cares a la següent sí que podem començar a rescatar alguna coseta, però en un altre format. Perquè després també a la podcastfera catalana hi ha una cosa molt curiosa, i és que els que som friquis normalment som polifriquis, que en diguem.
I és que aquella persona que ha vingut amb un projecte, potser ve l'any següent, ve la persona, però no el seu projecte original, sinó és un altre projecte. Es pot donar el cas de que algú hagi vingut a parlar de Star Trek, però que l'any anterior havia vingut a parlar de jocs de taula. És així, exacte. En dos projectes absolutament diferents, que no tenen res a veure l'un amb l'altre. Però que hi hagi la persona al darrere que sí. El cas va ser en Sergi Toboso. Va venir amb l'Aliens en conserva, que és una cosa, sí, és cert. I després era la taula de Star Trek. Res de lo que es va parlar era sospitós de ser semblant a lo que es va tractar a la de Star Trek. Vull dir, no, però eren dues coses molt diferents. Concepte, aquest concepte de polifriquis crec que ens defineix molt bé. Que sí? Sí, absolutament. I sobretot els trequis. Els trequis ens defineix molt bé, això de polifriquis. Així que... Molt bé, escolta, doncs a veure si estarem pendents del projecte, que jo sempre crec que és genial. molt xulo. I ganes de que arribi. A veure si puc pujar-hi. El primer any no ho vaig poder perquè tenia liu. El segon hi vaig pujar per un tema d'obligació perquè m'hi havia compromès, per suposat, i a veure si tenim sort i la família i la vida ens ho permeten. Molt bé, Albert, doncs escolta'm, ja hem conegut una mica més els teus projectes, la teva vessant trequi, anem a xerrar una miqueta de Star Trek, et sembla? Oh, i tant. Ganes, de parlar de Star Trek sempre n'hi ha. De Star Trek sempre. Home, és una cosa que ens ha acompanyat durant tants anys. Efectivament. Doncs vinga, anem a parlar... Et sumaré ara al nostre Consell de la Federació, ja ho saps, el Sergi Toboso i l'Ignasi Arbat, que entren a continuació i parlarem de Star Trek. Vinga, seguim. Doncs molt bé, hem conegut una miqueta més l'Albert, el nostre convidat especial d'avui a Star Trek en català per tancar la temporada, i com que jo sé, perquè quan vam estar al Tot Tancat gairebé diria que s'ho feia a sobre i que hagués volgut pujar ja a l'escenari a dir-hi la seva i a parlar, el que passa és que ens havia convidat a nosaltres i per tant doncs va tenir la deferència de quedar-se a baix, no? Doncs avui serà el nostre tertúlia de final de temporada especial, una tertúlia que no volíem deixar de tenir també amb el nostre Consell de la Federació al complet, aquí Star Trek en català, i per tant dono la benvinguda ara ja sí a l'Ignasi Arbat del Ningú no és perfecte. Què tal, Ignasi? Benvingut. Què tal? Bones. Sergi, què tal? Benvingut. Bones. Doncs bé, aquí estem tots. Estem el Sergi, estem l'Albert i estem amb l'Ignasi per parlar una mica de Star Trek i sobretot per fer una mica de repàs del que ha estat la temporada. Ja hem fet 5 cèntims de Starfleet Academy amb el Sergi i l'Albert, així que no ens repetirem ara, però sí que voldria anar pel que és més immediat. I hi ha dues coses que són molt immediates. Justament aquesta setmana de juliol en la que estem publicant aquest darrer capítol de la temporada del podcast, passen dues coses al món Trek. El primer és l'estrena de la 4ª temporada de Strange New Worlds, de Star Trek Strange New Worlds, que s'estrena, depèn de si ho he penjat un dia o altre, s'estrena avui o demà. En qualsevol cas, 23 de juliol als Estats Units i 24 de juliol aquí a Sky Showtime, al nostre mercat. Cosa inaudita, deixeu-m'ho dir així. Ens fèiem creus quan vam veure la notícia de que s'estrenés just l'endemà
i és una cosa que venien reclamant des de feia molt temps. Per tant, Albert, començo per tu, perquè tinguis tu el dret d'esplaiar-te tot el que vulguis. Què esperes de Strange New Worlds, d'aquesta quarta temporada? Doncs jo d'aquesta quarta temporada ho espero tot. Per mi és el producte top que tenim a l'actualitat, perquè després d'això per mi ve un desert bastant penós. I crec que serà l'últim gran petardo abans de que s'acabin els focs artificials d'aquest 60è aniversari. Ens ha fet un viatge amb aquestes primeres temporades que per mi ha sigut deliciós. Aquella primera que vam lluitar, la segona que per mi va ser un cop de puny sobre la taula després de que la primera ja apuntava maneres i em va encantar molt, em va agradar, realment em va agradar molt aquella primera temporada, però la segona em va aconseguir clavar a la butaca veient els capítols i esperant el següent. El tercer no estic segur que m'hagi agradat tant com el segon, però més fluixeta, oi? L'he gaudit molt, però és que tampoc tenia res més a on agafar-me per la vanada Trekkie. I, clar, per això quan dius què esperes, ho espero tot. El que passa és que, clar, el context és terrible. Vull dir, la fusió està aturada judicialment. No sé, això l'Ignasi normalment sol estar un pèl més ben informat que jo. Jo a vegades em deixo portar per rumors i fake news, però la veritat és que no pinta gens bé el que pugui venir al darrere, perquè a nivell empresarial la casa que hauria de donar-ho tot perquè això brillés i tornés a estar on l'hem tingut abans, doncs jo crec que està per altres coses, i entre altres sobreviure, que no és poc. Per tant, no ho sé. Jo crec que és de les vegades que hem celebrat un aniversari amb més incertesa del que vindrà després, tinguent un producte que hem de gaudir en l'immediatesa. És una cosa molt estranya. Els sentiments són absolutament contraposats. No sé, ells dos què diran, però jo tinc el cor molt dividit amb això. Ignasi, Sergi. Qui vol disparar? Ignasi. Sí, tu mateix, Ignasi. No, bueno, començo jo. Sí, va, 100% d'acord amb l'Albert, vull dir, són uns sentiments molt estranys, perquè sí, tenim la quarta temporada, però perquè ja estava feta abans de tot aquest rebombori. Aquesta 5a temporada anunciada més curta de lo habitual, que no sé si portarà sorpreses o no portarà sorpreses, els productors lluitant per una nova temporada, una 6a temporada, una nova sèrie on veiem el remastered d'en Kirk i companyia de la sèrie original, i no hi ha res més a la volta de la cantonada. Malauradament, una pel·lícula que sí, que no, que sí, i tota l'empresa segurament sentats davant dels despatxos diguem, bueno, què fem? Demano un crèdit, no demano un crèdit, contracto el càmera, no contracto el càmera, perquè si no sé si fem o no fem, és raro. Però, Sergi, la pel·li que sí, que no, que sí, ve des de la història del problema dels Cris. Sí, no, ja ho sé. Quants anys portem amb això? Pues així estem encara. Sí. Ignasi. A veure, clar, és que sobre la pel·lícula és el 60 aniversari de Star Trek, o sigui, el 25è aniversari vam tenir pel·lícula, que era Star Trek 6. El 50è aniversari vam tenir pel·lícula, Sergi, ara me'n recordo, sí, no? Va ser una de les d'Abrams, pot ser? És que ara no tinc... L'Abrams era el 2009, per tant... Diria que la d'Encant. Sí. Bueno, no. Era Into Darkness, no? Sí, però... més a la vora del 50è? Ara no recordo. Quin any va ser el 50è aniversari? El 2011, no? Clar, devia ser... Clar, quan nosaltres vam celebrar el 50è aniversari a Girona, teníem la cartelleria de l'Star Trek Beyond. No, era l'entrena de Discovery, no, el 2016, que estava dient. 2016 va ser el 5è aniversari, sí. 2016, tens raó. Sí, Star Trek Beyond. Beyond, sí, la tercera. Sí, és veritat, que teníem els cartells. Sí, que va ser bé, una producció amb un munt de problemes, no? Però recordem, havia de ser una pel·lícula que havia d'aparèixer William Shatner i Leonard Nimoy, va morir Leonard Nimoy i llavors van canviar el director, o sigui, es va canviar i refer el projecte de nou, va ser un caos i des de llavors no hi ha hagut nova pel·lícula de Star Trek, no? Des de la quarta pel·lícula de la línia Kelvin, tot això, com deia l'Albert. Jo li tinc molta mania a l'Idris Elba des d'aquella pel·li. Molta mania. Bé, franquícia que entra, franquícia que cau. Pobre Idris Elba. Bueno, total, que en fi,
és el 60 aniversari i només tenim sèries de televisió perquè han estat incapaços de treure una pel·lícula pel 60 aniversari que en principi estava prevista, no? Ara, és veritat, tenim una pel·lícula en preproducció, per tant, està en preproducció, no sabem en quin punt. És amb els directors de Dungeons and Dragons, no? Si no recordo malament. Sí, correcte, que són gent que està molt capacitada i que pot treure una molt bona pel·lícula i bueno, jo sé de bona font que s'hi està treballant, val? Inclús en el concepte sobre el que s'està treballant, però a veure si es materialitza alguna cosa. Potser tenim alguna notícia aquesta setmana. Ja veurem. Però tot fa pensar que la cosa és complicada, perquè sí és veritat que hi ha aquesta fusió, que sí que no, que ara hi ha una jutgessa de dir que no es fa, però al final, mentre no passi res, cada productora segueix treballant amb els seus productes. No pot estar a Paramount sense estrenar ni produir res, plegada de braços, perquè està esperant una fusió que pot trigar 2 anys. Això és totalment inviable, no? Perquè la companyia continua rendint i fent diners. Ara, quan a cinema no li veig problema amb això, a la fusió. Més problema pot ser de cara a plataforma, perquè en aquest cas sí que si es produeix una fusió, o HBO Max o Paramount Plus desapareixen i es crea una cosa nova, o una absorbeix l'altra. No ho sé. Aquí encara és més complicat perquè tenim Sky Showtime, que és una plataforma estranya, i que si aquesta fusió es produeix, evidentment això rebenta, no? Sinó total, parcialment. Aleshores, bueno, sí, una sèrie, per quina plataforma? Per una que desapareixerà d'aquí 2 dies? Però és que la pròpia Paramount Plus, aquest matí llegia a Facebook de que els de Paramount Plus de Latinoamèrica tenen un missatge dient que la primera temporada de Star Trek Voyager desapareix de la plataforma en 30 dies. On va? Si no és a Paramount Plus, on va la primera temporada de Star Trek Voyager? Que algú m'ho digui, perquè no té cap ni peus. Potser hi ha hagut alguna altra plataforma, no ho sabem, que ha pagat uns drets per tenir-la i, per tant, desapareix. Això no en tenim ni idea, però per això ho diem, el millor és tenir les coses en físic. Ja pot venir qui vulgui, que no te la traurà de casa teva. No? Sí. Truca el senyor Això segur, Paramount. sí, perquè a nivell de streaming l'única plataforma que de moment està respectant mínimament les seves propietats és Disney, no? Fins on jo veig. Vull dir que No, tampoc. Té les seves franquícies, les té allà i poc més. No, perquè inclús sèries com, per exemple, Willow, no? Que va fer una sèrie derivada de la pel·lícula, la va treure a la plataforma. O sigui, no hi és, és una producció seva. Vull dir que Disney, la que menys. Vull dir que no és cap exemple de res en aquest aspecte. Una pregunta, Ignasi. Tu sols estar més al cas d'aquestes coses. Els rumors de que després del trasllat de Bad Robots a Nova York i la pèrdua del contracte aquella dels 250 milions en Warner, com ha quedat Bad Robots? Perquè continua estant a darrere de la preproducció d'aquesta cinta, no? Però Bad Robots va estar que si patava o no patava. Però després sembla que ha aguantat. Hi ha hagut un trasllat. S'ha desvinculat de Warner. Estava amb Paramount. Com està el tema aquest? Estàs tu una mica al cas? Perquè pintava molt malament l'últim que vaig llegir fa uns mesos. Sí, però ara em sembla que treuen una pel·li aquest estiu que no està malament produïda per Bad Robot. Bueno, ells continuen fent coses, poques. És veritat que J.J. Abrams està una mica inactiu perquè ha estat molt dedicat a la productora i sembla ser que tornarà a dirigir alguna cosa ben aviat, per tant, alguna cosa sentirem d'ell. I encara continua vinculat a Star Trek, no? Aleshores, bueno, veurem, almenys com a productora o part de productora, però clar, aquí és un conglomerat que, o sigui, qui mana aquí és el senyor Ellison, que és qui té els calés i qui ha comprat Paramount, no? O sigui, en aquest cas és Skydance, compra Paramount en primer terme i llavors, un cop té Paramount, va per Warner, no? Que és la segona part de tota aquesta història. Però de moment ja t'he dit que és que d'aquesta pel·lícula potser tenim més informació properament, però el que està clar és que l'any que ve acaba un capítol de sèries que jo crec que no li veig un reinici, a més que anunciïn alguna cosa estranya, però acabarà l'any que ve amb Strange New Worlds temporada 5, de la qual ja han retallat i seran només 6 capítols. La segona de Starfleet Academy sí. I ja.
I amb això tanquem una era De fet, està rodat, no? Perquè els acurats, pel que se sap, s'han desmuntat, s'han anat subhastant coses ja per... Malauradament, per Paramount Plus està rodada, sí. I Strange Worlds també, Vull dir, no només s'ha explicat... No, estem parlant de l'Acadèmic, han desmuntat els decorats, sí. Perquè sí... Strange Worlds jo tenia entès que també no els han desmuntat, jo tenia entès també, que també... Sí, també, tot lo de Canadà, diguéssim, està... Ho trobareu subestat d'aquí 4 dies. O sigui, tot lo de Vancouver s'ho han patat, ja? Sí, o sigui, ja és un fet? Sí. Sí, és clara intenció de que no volen fer res. El contracte, és el contracte d'Alex Kurtzman, encara no sabem si continua o no, si renova o no, que aquí el tema complicat és els drets que exerceix Alex Kurtzman sobre tot el que ha produït ell, que aquí és on està veritablement el problema, és a dir, tu pots fer coses derivades de productes d'Alex Kurtzman si a Alex Kurtzman li pagues uns calés, o el mantens amb algun tipus d'estatus, que és el que no vol Paramount. Aleshores s'havia rumorejat que estaven negociant una quantitat de diners i fins i tot podia haver-hi un judici implicat pel mig. De moment tot això, doncs... Però això, perdona, és negociar malament un contracte, perquè tu contractes a una persona perquè et faci Star Trek, no perquè ell es faci el propietari de Star Trek. Aquest, si em permeteu, és el gran error de Paramount. El gran error de Paramount és... vendre Star Trek o llogar Star Trek a tercers, val? Que és on ens hem trobat. És a dir, fins ara era Paramount qui produïa Star Trek. Paramount va produir totes les sèries, la nova generació, etc, i tenia un showrunner, Rick Berman, durant una determinada època, que desenvolupava aquestes sèries. Però Rick Berman era empleat de Paramount. A un determinat moment decideixen contractar una productora en quant a les sèries, que és Secret Hideout, productora externa, que produeixi aquests productes. Aleshores, tu quan contractes una productora, el que faci aquesta productora, evidentment, té uns drets sobre els productes que ha exercit. Aleshores, tu quan decideixes recuperar i portar a casa teva els drets del que és teu, te trobes amb aquest embolic legal, no? Aleshores, sí, jo crec que Paramount el que ha de fer és no contractar a cap productora externa, tornar a exercir Paramount com a productora de Star Trek i contractar a un showrunner, digue-li Terry Matalas, per exemple, que per mi seria la persona ideal ara que està per estrenar WandaVision. Bueno, Vision Quest per Marvel Studios, la sèrie. Per tant, un cop ja s'hagi estrenat, ja estarà alliberat i pot ser la persona, per mi és la persona indicada per portar a terme tot això i que ell sigui un empleat de Paramount, no a través de productores estranyes. No? El mateix passa amb les pel·lícules. Que al principi semblava que no, però realment no té cap altre projecte en cartera ara mateix. No té res... Després de Vision Quest, perdó, Terry Matalas no té res al moment anunciat. No, potser Marvel li ha ofert alguna cosa. Esperem que no, perquè esperem que se'l quedi Star Trek, però bueno, potser estan esperant a veure com funciona Vision Quest. Mike McMahon el descartaria directament o no estaria com capacitat? Aquí? Mike McMahon, el de Lower Decks. No ho sé. Entre ells no el consideren a l'alçada perquè ve d'un producte d'animació i això als Estats Units són una mica nazis, en aquest tema. Però jo crec que els 3 noms que ha posat sobre la taula l'Ignasi i en Marc, aquí està la clau. L'Alex Kurtzman ara al desembre se li acaben els drets, no? Li caducaven ara al desembre del 26. O abans, no sé si és a finals d'estiu, perquè... Amb el de Secret Hideout, precisament. Sí, són molt opacs amb tot això, és difícil saber el moment exacte. Després hi ha l'Akiva Goldsman, encara està allà. I el que molts voldríem que tornés és en Terry Matalas, actualment està fora, quan jo també penso que és la gran esperança Trekkie. Sí. Sempre i quan s'entengui amb l'Akiva Goldsman. Al final això és una lluita d'egos que ja l'hem viscut en altres franquícies i no sol acabar bé. Aquest és el problema. I més quan hi ha subcontrates en tercers, com això que explicaves del Secret Hideout. Quan les coses marxen del control directe de la casa, passen aquestes coses. I ja ho hem vist, Ho hem vist amb Marvel, el que ha suat sang i llàgrimes per recuperar coses i encara Spider-Man no és seu. Ho hem vist amb altres franquícies. Això està a l'ordre del dia i sembla que no aprenen, i és una llàstima. I una cosa tan consolidada fa
15-20 anys, com era Star Trek, doncs està en la situació que està. I més amb el paradigma de les grans majors amb la que estem ara, que ningú sap ben bé com acabarà tot plegat, saps? És que 2/3 de la vida de Star Trek ha funcionat amb una dinàmica que ja funcionava. Vull dir, i l'últim terç és quan es comença a trencar tot. Clar, per posar noms propis, això que explicava l'Ignasi. És a dir, si nosaltres ara... S'havia rumorejat molt al principi sobre un Star Trek Year One, no? Que d'alguna manera agafava part de la tripulació de Strange New Worlds, la que havien anat presentant, no? I que d'alguna manera anava reemplaçant a la tripulació clàssica, no? I posàvem el Kirk, el nou Kirk, no? I fèiem allò un pre-TOS, diguéssim, no? Un pre d'Original Series. S'havia dit que no, perquè s'estaven desmuntant els platós, etc. Però ara sí que és veritat, els últims 2 mesos jo he anat llegint per allà alguna declaració que, no, escolta, Year One encara podria passar si la gent ho vol i si els actors ho volen. Llavors, en què quedem? Sí, no, o estem parlant simplement de que arribin a aquest acord o aquest possible no acord amb Kurtzman? Evidentment, aquí Kurtzman hi té que dir, perquè és una sèrie derivada. Aleshores, bueno, ell o voldrà cobrar o haurà de vendre's els drets de Star Trek. Per un preu. O deixar que expirin. Ignasi, que aquesta és la clau final. Això, al final, és com les estrelles de futbol. Si deixes que venceixi el final del contracte, aquí no hi ha traspàs que valgui. Llavors, però jo no sé si això venceix, Clar. Aquí està. Tu pots fer, perquè, de fet, Sergi, la sèrie aquella que... Star Trek United, no? Amb l'Archer. Que aquesta és la que Paramount estava remenant. Sí. Per què és més factible aquesta sèrie que cap altra? Perquè és una continuació d'Enterprise. I perquè no està en una productora de tercers. No està lligada a Secret Hideout. Per tant, és probable que poguessin tirar d'aquesta sèrie, si volen, perquè no està lligada a res. Llavors implica... Els drets caduquin, com diu l'Albert, o no caduquin, el futur és deixar això morir amb una via morta i fer un producte nou, amb personatges nous, amb estètiques noves. Sí, també s'ha parlat d'un reboot. Un reboot. Sí, però el reboot no era l'Star Trek Origins, Ignasi, o aquí m'equivoco? Tampoc era com una mena de preqüela de la pel·lícula d'Abrams. En principi anaven com a la Kevin... No, ara s'està parlant inclús de reboot tornem de zero. Vull dir, sí, però el Year One venia de Hideout. En canvi, l'Origins venia de Bad Robots, oi? És que aquí hi ha un cacau bastant sèrio, Però Bad Robots porta tot el que és cine, sí, clar. I Secret Hideout porta televisió. Fer la Star Trek Legacy entenc que el problema és el mateix, perquè venim de Picard, que és també copropietari. Ni Legacy, ja no podem fer ni Legacy. El problema de Legacy és que per fer Legacy tens que pagar Alex Kurtzman o la té que fer Alex Kurtzman, que és el que Paramount sembla que no vol. Això és una cosa, Ignasi, que jo no entenc. És a dir, i permeteu-me, vull dir, no... És a dir, tu tens actors, tu a Star Trek Picard tens actors, els que rumoregen, diguéssim, per a Star Trek Legacy, que ja venen d'altres sèries de la franquícia. Per tant, si tu fessis una sèrie, que no li diguis Star Trek Legacy, diguéssim, digue-li com vulguis, però si tu fessis una sèrie posterior on agafes la Seven of Nine, on agafes el Picard i on agafes no sé qui i els poses en una sèrie on el cànon és el cànon i per tant les coses que han passat a Star Trek Picard estan allà. Això també formaria part d'un spin-off? Això també seria un spin-off i també cobraria Kurtzman? És que jo ho veig complicat. No, aquest és el problema, perquè aquesta sèrie continuaria on deixava els personatges a Star Trek Picard. Aleshores... Per tant, si no arriben a un acord i tu no vols pagar res a Kurtzman, tu ja no podries agafar mai més la 7 de 9, ni podries agafar mai més el Picard. Podries agafar 7 de 9 recent desembarcada de la Voyager a la Terra. No, Sergi, no. No, i el problema és legal, són les putes clàusules del Secret Hideout. Tu podries fer un reboot, agafes els mateixos personatges i fas una història nova com si el passat no hagués existit. Això pots fer-ho. Has de sortir de lo que ja està establert, perquè com que ja hi ha coses que van amb una data, les altres a l'altra, i a les clàusules, l'últim que vaig estar llegint, que vaig estar mirant una mica a fons, parlava del tema de que
Hideout tenia l'exclusiva per desenvolupar i gestionar l'univers ja establert televisiu, en el qual la Seven of Nine forma part d'aquest univers televisiu. Com t'escapes d'això? Però la Seven de Nine arribada a la Terra amb la Voyager, aquí no. No, clar, Això Sí, no podria... s'ha vist, perquè està entre Voyager i Picard. No, però té raó, Sergi, tu podries fer-ho, però, clar, l'actriu no té aquesta edat, aleshores... Bueno, ja. Sí. Però ja has d'anar amb els advocats per davant, Sergi. Ignasi, aquí és on Sí, t'anava jo. O sigui, pot ser que legalment Alex és un pot- cacau bastant gros. Te pots trobar que Alex Kurzman denunciï i aleshores això s'ha de dirimir amb un jutjat. Pot ser que llavors el jutge et dongui la raó, però és veritat que entres en un territori d'aquests legalment... El que Clar, està, al final, el que està clar és que... Per ficar un exemple molt tonto, Sí. a veure si estem pensant tots de la mateixa forma, els d'aquí i els de l'altre costat de l'altaveu. El personatge de Savick va ser inventat per en Nicolas Meyer, no? Ignasi? Vale. Sí? Qualsevol cosa que es faci amb el personatge de Savick se li ha de pagar a Nicolas Meyer o se li ha de demanar permís a Nicolas Meyer. No, No, perquè els drets són de Paramount del personatge. exacte. Bueno, sí, Perquè però ell treballava per Paramount. si en Nicolas Meyer fos una productora de terceres, ¿vale? Si en Nicolas Però Meyer fos un si productor fos- extern, Però com que no ho era, bueno, però si ho fos, és per ficar un exemple, si ho si ho fos, fos, sí, qualsevol cosa correcte. que volguéssim relacionar Sí. amb la Savick li haurien de pagar Pagar. a ell per haver imaginat aquest personatge de zero. Correcte. Ja, però la 7 Per de això- 9 per no és això- un personatge això- de zero inventat per ell. No, però o sigui, Secret Hideout ha rebut l'encàrrec de Paramount de poder agafar tots els seus personatges i jugar amb els personatges, que és el que ha fet, i aleshores aquests personatges que ja estan reestablerts, aleshores tu, si fas amb una altra productora o tu mateix històries amb aquests personatges, clar, com que els reculls d'on els reculls, Ja. has de pagar, sí o sí. Doncs has de espero pagar. que És no- el no, és que... All TV Universe. All Espero- TV Universe. Espero Cuidado. que És que... l'equip legal que negociés això en el seu dia estigui despatxat i més que despatxat. Que els fotin Perquè fora, la si marinera no... cagada, no, lo ipso següent. facto. Jo diria que no Escolta, són... quin desastre. S'havia especulat fins i tot amb que William Shatner, bueno, ho han dit ells, no? Que havien estat tantejant William Shatner per la quarta o cinquena temporada de Strange New Worlds, assumint que no... si no hi ha cap sorpresa, han dit que no, assumim que no sortirà a Strange New Worlds, que ho havien intentat, però vaja, és que ara et dic sort, si és així, sort, perquè no podries recuperar William Shatner llavors amb aquesta premissa mai més, vull dir, mentre sigui viu, ja m'entens. No sé si m'he explicat, vull dir, però al final la idea és aquesta, no? Si tu tornes a treure William Shatner No, com a depèn. Kirk a Strange New Worlds d'alguna manera, clar, és a dir, això ho fa des de la productora de Kurzman. Per tant, qualsevol No, és que- possible no, a recuperació veure, que facin posterior és Per de complicadíssima. raó tens, Marc, perquè el personatge de l'Spock està agafat pels pebrots per tot arreu. Sí. Perquè per la sèrie original, per la sèrie, per les pel·lícules, la tongada antiga, de la tripulació original, després hi ha la versió d'Spock que hem vist a la Kelvin Timeline, En Zachary amb, Quinto. amb els dos Spocks, i llavors tens l'Spock de l'Strange New Worlds. Per tant, el personatge en si està atrapat de totes les maneres. No et I això pensis, sí que Albert. no pot sortir del hideout. No, sí que pots, sí. Perquè tu pots ignorar, si tu pots agafar l'Spock i fer una pel·lícula amb l'Spock de protagonista, si tu vols, ignores completament Strange New Worlds i Discovery i te quedes amb la pedra del cànon, que quina és la pedra del cànon? Bàsicament les pel·lícules. I ja està. Ara, tu ignores que... Retrocedeixes a la tripulació original, de les pel·lis antigues. Sí, però tu ignores tot el que s'ha fet. És a dir, ignores que té una germana bessona, ignores que... Bueno, tot el que ha passat a Strange New Worlds amb el personatge... Hi ha que al final molta gent no- feliç, si els esborres del cànon. No és que els borri del cànon, és simplement és que No, ignores però- aquests... O sigui, no fas referència a aquests fets. No aprofites qualsevol idea d'aquesta productora per fer una altra cosa i que no tingui res a dir. Correcte, que tampoc és Exacte. tan estrany, perquè durant 79 això s'ha fet amb capítols... altres, sí. No, però és que durant 79 capítols de la sèrie original i 6 pel·lícules que són posteriors temporalment al que ha fet Secret Hideout, no hi ha cap menció a tot això. Per tant, si jo continuo sense mencionar tot plegat, doncs no passa res.
Cap problema. És molt més fàcil fer una pel·li de l'Spock que no pas... Sí, amb una franquícia de 60 anys, al mateix, final t'ho trobes, que tens capítols a dojo on s'han explicat coses que semblen importants i després no es torna a tractar mai més. Per tant, bueno, podries fer-ho. Però tenia que fer aquests tejemanejes, tio, a aquestes alçades de la vida, no? És que... Bueno, però sí, tocarà fer-ho, segur. Sí, per això m'encanten aquests debats. Per ego aquest senyor no ho posarà fàcil. Seguríssim. No, aquest senyor vol... No dirà, pagueu-me 1.000 milions i ja. No ho farà. Deixem pel final la porra, la porra de la San Diego Comic Con, que se celebrarà ara. Deixem-ho pel final. Abans d'arribar-hi, m'agradaria parlar d'un parell de cosetes amb vosaltres. Perquè aquesta temporada de Star Trek en català ha estat una temporada molt especial. Hem pogut parlar amb molta gent. Hem parlat amb el Miguel Ángel Parra, hem parlat amb el Jordi Buixaderes, hem parlat amb el Dave Blas, estàvem amb l'Ignasi, hem parlat amb el Todd Stashwick, no? El capità Shaw, i us posaré un àudio, si em permeteu, un minutet, i després comentem una mica. Val? Us poso un àudio del Todd Stashwick, el poso, això per tots els oients, el poso sense doblatge. Si voleu escoltar l'entrevista doblada la tenim penjada tant a les plataformes com a iVoox. El poso, un minutet sense doblatge, després faig un resumet ràpid i comentem, d'acord? Yeah, if I can say one thing to the fans, be kind and open with each other. There is a lot of divisiveness online. That's not Star Trek. This isn't Star Trek. That's not Star Trek. The best Star Trek is the one that you love the most, the one that means the most to you, whether that was the original series, Next Generation, Voyager, Deep Space Nine, Discovery, Strange New Worlds, Starfleet Academy, Prodigy, or animated series, Lower Decks. The one that means the most to you is the best one. And let's hold each other up as a community and celebrate the franchise that means so much to us and continue to be kind to each other and to yourself. Molt bé, doncs això deia Todd Stashwick quan vam parlar amb ell, no? que ell nota molta divisió entre el fandom i que, escolta'm, que el millor Star Trek és aquell que tu t'estimes i que és igual la sèrie que vegis, que al final, mentre sigui la que a tu t'agrada, això és el que importa i que hem de celebrar com a fandom la franquícia que fa tants anys que dura i que ens ha portat fins aquí. Què me'n dieu? Sobre aquesta divisió estranya que hi ha hagut els últims anys. Sempre hi ha hagut divisió a Star Trek, jo sempre ho he dit, sempre hi ha hagut gent que deia aquest no és el meu Star Trek quan va sortir la nova generació, el mateix deien en Deep Space Nine, però ara sembla que tots aquells productes dels anys 90 estiguin en una mena de mont olim, no? I que no es pugui fer res que no sigui com allò. Albert, tu com ho veus? És que ara ja estava pensant, aquesta és una de les converses que podem en Sergi en tingut més vegades, comentant precisament exactament aquest mateix tema que acabes de treure ara. Aquest no és el meu Star Trek. Hòstia. Clar, però és que amb l'Ignasi també ho han comentat, som d'una generació que l'Star Trek que ens ha foguejat el cervell va ser el dels 90. Quan hi havia una generació prèvia als Estats Units, sobretot, perquè aquí pràcticament no va arribar, era els de la sèrie original. Fins i tot en aquella pel·li de l'Spielberg, la de Encuentros en la tercera fase, el protagonista era un fanàtic d'aquella sèrie. Tenia una Enterprise allà penjada quan fa la maqueta de la muntanya, ¿vale? Vull dir, per aquella generació, aquella era l'Star Trek, l'altra potser no. Per nosaltres va ser la d'en Picard, tota aquesta temporada. El que no sé jo, si la qualitat del producte ha estat igualment a l'alçada perquè realment hi hagi un gruix de gent important perquè diguin que tota aquesta última tongada de sèries o de pel·lícules sigui el seu Star Trek.
Jo, com a Trekkie, el meu Star Trek és el dels 90 i va des de la nova generació fins que s'acaba Deep Space Nine, Voyager, perquè després Enterprise jo allà ja hi tinc problemes. Tot i que hi ha coses que m'agraden molt, però ja no és el mateix per mi. El que ha vingut després, hòstia, hi ha coses que jo m'hagués estripat els ulls en un primer moment. Després acceptes vaixell i tira milles, no? Amb la Kelvin Timeline hi he tingut alts i baixos. M'ha arribat a agradar molt, després no, i després m'hi he tornat a reconciliar. Però clar, jo entenc que hi ha gent que a mesura que han anat passant el temps hagi canviat. Jo també m'he anat adaptant, però encara, a mi, quan jo penso en la idea primària de Star Trek, jo me'n vaig a l'Enterprise D. I cadascú anirà al seu lloc. El que deien aquest tros d'àudio és que té molta raó. I és una conversa que l'hem tingut els que estem aquí a la tertúlia més d'una vegada i més de dos. I no sé si té una resposta a allò que tu diguis, no, la veritat és aquesta, cadascú té la seva. Una de les coses que ens deia, per exemple, el Dave Lash quan vam parlar, Ignasi, no sé si ho recordes, és que el millor Star Trek és aquell que l'ha fet la gent que estima Star Trek. No sé si ens ho deia perquè ell n'és fan i per tant se'l sent molt seu i per tant està content del que ell havia fet, Però bueno, ho dic per afegir una mica aquí al debat. Sí, pot ser perfectament. És a dir, si ell parlava per ell i per Terry Matalas i tots els que... Pues, sí, clar, com no vols donar-li la raó? Si és que... Discovery, per exemple, va estar mal parida des del primer dia. O sigui, entra Brian Fuller, l'acomiaden, canvien el concepte de la sèrie, posen un nou showrunner, es barallen entre ells, enmig de la segona temporada els acomiaden, foten a l'Alex Kurtzman perquè no saben a qui posar, perquè és el que està allà com coordinant, no? Aleshores, i ara com ho arreglem? Bueno, doncs contractem una altra persona que ha fet, no sé si algunes novel·les, que perquè faci ja Discovery a partir de la tercera temporada. Aleshores, Discovery, inclús així de malament, de malparida que va ser, les millors temporades són la primera i la segona, no? És a dir, quan se suposa que fan bé les coses, doncs la sèrie per mi ja no funciona a partir de la tercera temporada, no? Aleshores, què és el que millor ha funcionat? Strange New Worlds, que Akiva Goldsman és un fan de Star Trek, anava a les primeres convencions de Star Trek quan encara no se sabia què eren les convencions, ja no de Star Trek, sinó de ciència-ficció en general. Vull dir que, evidentment, és una persona que estima molt Star Trek i crec que potser fora de Star Trek la seva carrera doncs, hi ha coses, doncs, hi ha molts alts i baixos, però el que ha fet amb Star Trek, només per fer Strange New Worlds, per mi ja mereix tot diguéssim, els aplaudiments. Inclús ell va estar ajudant aquestes dues primeres temporades de Discovery perquè la sèrie tirés endavant. I repeteixo, són les millors. Sí. Home, l'Akiva havia participat a Fringe, oi? Sí, també havia participat. Sí, el tema de la ciència-ficció el controla bastant, i si estimes la franquícia, hòstia, el llenguatge ja el tens, els coneixements també. A més, se li nota un colló que aquest tio ha mamat Star Trek tota la vida. És una passada. Allà on està ell funciona. Com a mínim Star Trek sí, això funciona. I no sé, ja veurem, a veure, perquè l'altre que tenim, jo que sé, McMahon, que parlàvem abans, amb Lower Decks, està ple de referències, és un tio que has d'haver passat... Sí, al final estic d'acord. Si és que poses 4 exemples i ja ho veus. No? Inclús clar, els de Prodigy, superfans de Voyager. Si és que... Sí, mira quina sèrie que és Prodigy. Si és que... Que infravalorada, tio. Sí. Totalment. El que passa és que després et trobes que jo suposo que el tot és Saju, que també ho deia, per aquests perfils, no? Et trobes, per exemple, no sé si l'heu vist, aquest influencer que n'hi ha per internet, per Twitter, que és el John Delarco, es diu, o alguna així, que sempre està barrajant de tot aquest esperit, deixa'm-ho dir així, woke, que se li imposava a la sèrie els últims anys, no? I per tant... Era un perfil molt hater, és que realment és un perfil que són mítiques les discussions a tuits que tenia amb Robert Picardo, sense anar més lluny, no? Que és dels pocs actors que entraven a... Bueno, Robert Picardo s'ha de dir que ell estava intentant vendre el seu producte, també, Vull dir que al final... Sí, efectivament, no. Producte difícil. Però bueno, podries no entrar, no? Al cos a cos... twitteril i en canvi ho feia, no? Star Trek sempre ha tingut veure en contra, ¿vale?
i si voleu entrar en detall després, entrem en detall. Però als trolls no se'ls ha de donar de menjar. Ells sols perden tota la veritat i ja està. Que hi ha coses que jo puc entendre, perquè, per exemple, que ataquessin a la nova generació, és que tu veus les 2 primeres temporades i no m'estranya que s'estiressin les orelles o els cabells o el que sigui. Si és que són una mica... Hi ha capítols bastant penosos, no? Que sí que és veritat que hi ha algun que dius, hòstia, això realment aquí es poden fer les coses, no? Però és una sèrie que no arranca, comença a arrencar la tercera temporada, però les 2 primeres... tenen alguns capítols que són brillants, però la majoria són dolentots. I tot serà justificable, sempre. Vull dir, per algú sempre tot és justificable. Deep Space Nine, un Star Trek negre, obscur, això no és Star Trek, perquè és llum, és il·lusió, és futur, no sé què. Tot ha tingut les seves queixes. Sí. El problema és que a dia d'avui, amb internet i amb els anonimats, vull dir, ens creiem més del que som. I ja està. Però jo crec que un dels paradigmes que també ha canviat molt tot això, a part de l'accés a la informació, és que nosaltres aguantàvem 2 temporades de Star Trek a veure si arrencava. Sí. Ara, si el segon o el tercer capítol d'una temporada de 8 o de 10, Hosti, no o de 12, de 12 estirant, però molt, eh? No estic d'acord amb el que diràs. Acaba, Albert, però no estic d'acord. Si no tira, la sèrie està condemnada. Però, mira... Quants haters hi ha que s'han vist la sèrie Discovery, Starfleet Academy, la que vulguis, vull dir, dintre o fora de Star Trek, del primer capítol a l'últim, i cada dia rajen i rajen i rajen i rajen de la merda de la sèrie. Per què la continues veient, gilipolles? Saps? Vull dir, per què? Però Sergi... Jo ja no estic segur que la mirin, i per mi, sense mirar-la, segueixen rajant, eh? Clar, això és com aquest és el tema, eh? l'Odissea de Nolan. Tota la gent que està rajant de l'Odissea de Nolan, la més de la meitat no l'ha vista. Però t'ho dic així de clar. Pues que trist. Aquest és el món en què ens movem avui en dia. Si és que normalment amb xarxes passen aquestes coses. Abans no sé si veu veure una oferta de feina a LinkedIn que buscava als Estats Units, que buscaven una web de crítiques que buscaven, em sembla que era, oi? Que buscava gent específicament que odiés... escriure negativament de Starfleet Academy. Exacte. Condició, que l'odis. A mi em podien haver pagat perfectament per parlar malament d'aquesta... Qui t'anava a dir que podries cobrar diners d'això? Podria cobrar. I a més, ho hagués fet sense parlar de... Saps? Perquè és dolenta perquè és dolenta, no per altres coses. O sigui, és dolenta perquè els actors són molt dolents i perquè està molt mal escrita. Però, vamos, no per altra cosa, eh? Parlant de haters, que se m'inflaven, és l'últim que diré. Jo vaig fer un vídeo sobre què m'havia semblat a Starfleet Academy, havent vist només els 2 primers capítols. Vaig dir que em semblava una bona premissa, que òbviament no era el que esperàvem ni el que volíem, però que em semblava una bona premissa de sortida, a falta de veure tota la continuació, i que les crítiques que havia estat llegint per internet fins al moment, que si porta ulleres la capitana, que si va descalça, que si jo què sé, vull dir, gilipollades vàries, ¿vale? I vaig donar la meva opinió sobre aquestes queixes. Vull dir, si et queixes de que aquesta dona té un tocadiscos a la seva habitació i no et queixes del trombón que té en William Shatner a la seva habitació, o el llibre de Shakespeare descolarejat que té en Picard al seu despatx, ¿vale? Doncs és que no has vist lo suficientment Star Trek com per saber de què collons parles. Em va caure una rajada per tots costats, que a veure qui em pensava jo de si Star Trek, ells també eren Trekkies i ho havien vist tot, i que jo no tenia ni punyetera idea. Per ficar l'últim exemple. Com se t'acudeix opinar en el teu canal? Però és veritat, però és veritat. Vull dir, et queixes d'aquesta tia unes ulleres per llegir i no et queixes de les ulleres d'en Kirk, que també necessita per llegir a Star Trek 3 o 4? Saps quin és el problema? O no te'n vols recordar? Els canals dels altres, no el teu. O no te'n vols recordar. Últim exemple. Segona temporada de Star Trek Picard. Quan en Picard té les seves dèries amb la mare. Algú també es queixava. És que jo no veig Star Trek per veure les dèries d'en Picard amb la seva mare perquè no és important i mai de la vida s'ha parlat del tema. Ves a un dels primers capítols de la primera temporada i en Picard es troba amb un flash
amb una aparició de la seva mare enmig del passadís i tenen un moment de si ets bo o no ets bo, si ets bona persona, t'has convertit en bona persona o trobo a faltar o no trobo a faltar. Això és important per en Picard i cal explicar-ho en Picard. Que tu aquesta escena et molesti és que no coneixes el personatge de Picard. I ho seguiré dient ara i sempre. I sense pretendre ser una cosa que no sóc. Però és que no et coneixes o no vols fer l'esforç de saber el perquè de les coses. I ja està. Punto. Ja no dic res més. Jo només esmentar, quan deies això de que va descalça, que no sé què, de no sé quantos... és que al final això és la punteta. És a dir, això és l'anècdota. És fixar-se en l'anècdota quan l'important són altres coses. És a dir, és que és un personatge, el de la capitana, em sembla molt mal escrit i que no saben per on agafar-lo. Perquè al final m'esteu fent parlar del que no vull parlar. Però perquè tu vols, Aquí ningú... Sí, talla. No, és que si el personatge estigués ben escrit, no importaria que portés ulleres o ningú s'hi fixaria en aquestes coses. Val? Ara, com que el personatge és l'hecatombe, sembla més infantil ella que els estudiants, que és el gran problema que té, i les trames, o sigui, si les trames dels adolescents ja són suporíferes, la dels adults ja és el següent nivell de lo suporífer en aquesta sèrie. Aleshores, vas a fixar l'anècdota quan el cas a parlar és del fons de la qüestió. Però això, Ignasi, és un exemple de que es pot criticar, es pot debatre sobre si ens ha agradat o no ens ha agradat una sèrie amb arguments. Amb arguments cinematogràfics, argumentals, de guions, d'actuacions, etc. Si tu vas a queixar-te de que és que surt un senyor amb cadira de rodes de fons, si aquest és el teu argument, amb mi no parlis. Sí, és aquesta cultura hater que n'hi ha que la gent raja per rajar i prou. Aquí tenim sort de que la gent que no li agrada alguna cosa, com el teu cas, Ignasi, que no t'agrada Starfleet Academy, no en parla i prou. I escolta'm, i no et poses a despotricar... No, jo el Ningú no és perfecte, no he fet un programa de 2 hores i mitja parlant de Starfleet Academy perquè estaria renegant durant 2 hores i mitja. I tampoc, perquè és que és una sèrie que no tinc res a bo a dir. O sigui, no tinc... És que això em sembla molt lloable. No tinc ni per on agafar-la i prefereixo no parlar-ne. Aquí parlava si al final del cadira de rodes i tal, però sí que és veritat que és una sèrie que va una mica, jo diria que per inconsciència, no sé si a provocar o provocar reaccions d'aquestes o perquè és que no en saben més. Perquè el gran problema que té, i és el que jo li trobo, és que és una sèrie presentista. És a dir, no és un problema que surti un tio en una cadira de rodes. És que no és el segle XXIV, és que és el segle XXI. Si és la meva vida de cada dia, és 30, la gent que veig. 31, Ignasi, si hi ha un punyetero Klingon que se'n va a Eivissa com un guiri de Wisconsin, és a dir, tu creus que en el segle, ja no el segle XXV, al segle 31, els guiris Klingons que viuen a l'altra punta de la galàxia s'aniran de vacances a Eivissa? Però què collons estem parlant? O sigui, em sembla d'un absurd total el concepte presentista d'aquesta sèrie, que mai Star Trek ha estat presentista. Si podem dir que Starfleet Academy no és Star Trek, no és perquè la doctora la capitana porti ulleres o vagi descalça o faci aquestes tonteries que fa, que són lo de menys, són tonteries. Opino que s'ho poden estalviar, crec que s'ho poden estalviar, però això a mi no m'espatlla la sèrie. El que m'espatlla la sèrie són aquestes altres coses que estic explicant ara mateix, que no és Star Trek perquè no és un futur utòpic o un futur idíl·lic al qual hem d'arribar. Jo sortint a comprar el pa a Starfleet Academy. Saps què t'ho vull dir? No, i amb això no considero que sigui Star Trek. Mira, haig de dir una cosa, si no rebentaré. Jo és que he tingut la sensació, a part de que és presentista, és enormement curtplacista, al límit, i tinc la sensació que per fer els guions els han fet a la tarda abans amb els guionistes que han descartat de totes les sitcoms xungues que te puguis tirar a la cara, perquè no servien ni per fer allò. I els han ajuntat aquí i els han muntat per fer aquesta misèria. I és clar, que ho emboliquis amb un suposat Star Trek del segle 31, que per mi ja és un error partir de la base de Discovery per fer aquesta sèrie, clar, és que el continent no salva el contingut, i el contingut està fet
d'una baixa estofa presentista i corplacista amb acudits que no funcionen ni en les sitcoms descartades dels estudis i de les plataformes, doncs, clar, quin resultat podem esperar? Doncs aquest. Molt és que tingui una segona temporada. Jo no sé ni com l'han aconseguit. Bueno, l'han aconseguit vergonya. Perquè la van membre junta. perquè ja estava gravada, exacte. Sí, Però si no l'haguessin cancel·lat ipso facto. Molt bé. Ei, que respecto tothom que li agradi i que perfecte, vull dir que endavant, vull dir que no, si li agrada a la gent que la miri i cap problema. Ara jo... Sí, hi ha gent que li ha agradat, és a dir, aquí he de dir que hi ha Jo molta em dec fer gent gran, amb Marc. la- Jo em dec estar fent gran. Jo què sé, estic agafant manies de persona gran perquè hi ha coses allà que a mi me molesten profundament. Ja Sí, hem arribat no estic per perdre el temps per veure això. Correcte, aquí és el tema. Hem arribat a un punt que ja com a fan que abans ens miràvem totes les pel·lis, totes les sèries de Marvel, No, tot ja, ara no. lo de DC, tot lo de Star Trek. Pues mira, jo ja he deixat de mirar tot lo de DC, he deixat de mirar tot lo de Marvel i ara deixaré de veure tot lo de Star Trek. Perquè dius, jo tinc que veure la segona de l'Acadèmia? Per què? Tinc que veure la segona temporada d'Alien Earth quan la primera és un merdot, també? Per què? O sigui, hi ha un punt que dius... feu les És massa coses apreciat. amb... Sí, o sigui, Estem ells fent juguen... grans, juguen Això ells- és... No, perquè hi ha nanos joves que ja ni entren en això. Vull dir que Això també és veritat. si el tema de l'acadèmia era per agafar públic jove... I què s'ha de fer, aleshores? No Mira, s'ha aconseguit. això m'interessa molt. Perdoneu, faig un parèntesi ràpid abans de saltar, però ara que parlàvem de Starfleet Academy, vull recordar que s'està organitzant un esdeveniment aquí a Barcelona pel 60è aniversari. Una marató de Star Trek, dels 10 capítols de la primera temporada. No, home, no, volem que vingui gent. No fumis. Segons No, Àlex Kurzman, no, ompliràs, ompliràs. No, però sí que tindrem com a mínim a Coralí Studio, que són qui han dibuixat des d'aquí, des de Catalunya, els còmics que s'estan editant de Starfleet Academy. I al final, escolta'm, sempre que tenim professionals de casa nostra, encara que siguin Starfleet Academy, Ignasi, però quan tenim Tothom té professionals dret de a casa guanyar-se nostra- la vida fent coses. Tots hem fet coses que Pobres. ens pagaven i... No us ho perdeu. Malgrat l'Ignasi, no us ho perdeu perquè això és molt xulo i ens vindrà a explicar també Sí, home, el sí, procés tant. de dibuixar aquest còmic i quina relació tenia amb Paramount, etc. Per sort, el llenguatge audiovisual del còmic a la sèrie és diferent i dubto que siguin... O sigui, molt probablement aquests còmics, que no he tingut ocasió de llegir-los, seran millors que la sèrie. Almenys a nivell d'història. Doncs és veritat, possible. És possible, sí. Sí. Doncs escolta, amb això al setembre, 26-27 de setembre. Però us preguntava molt ràpid, ja per anar tancant la tertúlia, perquè això m'interessa molt. Ara ho deies. És a dir, si es buscava atraure nou públic amb Starfleet Academy, probablement no s'ha aconseguit. Escolta'm, com ho aconseguim? Perquè d'això vull dir així, és a dir, Star Trek segur que té seguidors trequis, catatrekkers joves, però Star Trek és una franquícia de senyors i senyores grans. Amb una Gairebé frase, temporada 3 de Prodigy. És que ja ho tenies. És que no cal inventar res més. Ja ho tenies. Però creus realment que Prodigy va atreure gent a la franquícia? Sí. El que passa que aquí ens va faltar una plataforma encara i ulls. Això poses... Donar-li continuïtat aquí a la missió, no? Continuïtat i amb una plataforma que la gent tingui. O sigui, això ho poses a Netflix. Als Estats Units ho van tenir Netflix i va funcionar molt bé. Però la sèrie ja estava Alemanya morta. estaven molt contents amb aquesta sèrie, quan feien les convencions. Sí. I dic Alemanya perquè és poder la comunitat trekkie amb més furor fora dels Estats Units. Alemanya i Anglaterra, sí. És que tinc la sensació que aquesta Prodigy sèrie es va estimaven vendre... Prodigy. Però aquesta sèrie no es va vendre malament, potser, és a dir, a nivell de màrqueting, perquè jo les primeres informacions que tenia sempre anaven encaminades a que era una sèrie més orientada a un públic jove, adolescent, preadolescent, però no un públic al que jo crec que després anava més orientat pel to i l'estil, no? Que era un públic, doncs, escolta'm, 17, 18, 20, 20 i pocs, perquè, vaja, no ho sé, és a dir, al final no m'imagino... A Star Trek Prodigy jo crec que
enmig de la producció van canviar coses dintre, perquè la primera temporada sí que està molt pensada per un públic més jove infantil, vale? Amb aquests valors dels adolescents, de tinguin que col·laborar entre ells, que cadascú té el seu trauma i no passa res, i som-hi, etc. És veritat que la segona temporada, amb la trama aquesta dels viatges amb els temps i d'en Wesley Crusher, se'ns complica una mica, i jo no ho veig tant per un juvenil infantil, sinó per un juvenil adolescent. Però, bueno, és que la van voler acabar, no li van donar... No hi creien, algú no devia creure internament i la van tractar com la van tractar, però jo coincideixo que si Prodigy l'haguessin deixat tranquil·la i l'haguessin deixat desenvolupar-se com es tenia que desenvolupar, estaríem en una situació molt diferent. Jo, per mi, només hi ha una manera d'aconseguir que entri gent nova i és una, has d'apostar molt fort per tenir un producte de qualitat, digue-li Strange New Worlds, digue-li com vulguis, ¿vale? Que ha de ser estable. Val? Exacte, sí. I acompanyar-lo de productes al voltant d'aquestes... Això parlant de sèries, del Prodigy per una banda i el Lower Decks per l'altra. Perquè tens 3 espectres de Trekkie que són compatibles i que pots agafar gent nova i traslladar els que entrin per Prodigy que se'n vagin en el producte central, i aquells que ens agraden tant les referències a lo antic o a lo que ja hem disfrutat de fa 30 anys, doncs un producte tipus Lower Decks n'estava ple i el gaudies com una cosa boja mentre tens el producte central. Sí. Cinema a part. Després en allà de tant en tant has de tenir algun hit en el cinema, si no, no hi ha manera. Per què molta gent a Espanya es va fer fan de Star Trek? Perquè a la nova generació, li preguntis, és que jo veia la nova generació a l'època, perquè estava fins a la sopa, estava a totes les televisions autonòmiques d'arreu d'Espanya. Tothom la veia en algun moment o un altre. Per això es van fer fans de Star Trek. Però Strange New Worlds, Déu-n'hi-do, Jo a Strange New Worlds estic descobrint a gent, diguéssim, del meu entorn que tinc considerats com a no trequis, i que l'han vist i els agrada. I que la veuen, la segueixen, i em sorprèn, perquè és gent que jo no tinc associada com que miren Star Trek. En canvi, miren Strange New Worlds. Per què en Espanya no s'han aconseguit nous trekkies amb Prodigy, per exemple? Perquè Prodigy, per culpa també de les llicències, es va tenir que emetre abans de temps a Movistar Plus al canal de Nickelodeon, que és un canal de pagament, vale? I segona, quan es va obrir fora de Nickelodeon, un del 50% propietari, es va obrir amb Paramount Plus, que nosaltres no teníem. Vale? Per tant, com ho van veure amb Espanya? De piratilla o quan va arribar Sky Showtime. Segona temporada, directament a Netflix, perquè no l'hem pogut veure en cap lloc més. Carda Prodigy amb un Clan TV o amb un Boeing o amb un no sé què. I ja veuràs com els nens ho veuran i voldran saber què més hi ha a continuació d'això. És el que deia l'Albert d'una mica d'estabilitat, sisplau. Jo no l'he vist a cap cadena en obert, Prodigy. No l'he vist a Clan TV, per dir alguna cosa. Però és que aquí què passa? No és normal, això. Clar. No estaria malament, que TV3 l'agafés, Prodigy. Ja, però és que des d'Enterprise no hi ha cap productor en obert, No. Tot l'altre ja ha sigut en plataforma de pagament. No, però Prodigy podria estar. Nickelodeon és un canal en obert als Estats Units. Clar, és el que deia en Sergi, fora dels Estats Units, ni aquest no han tingut en obert. Però Nickelodeon tu la podries passar aquí. Per exemple, en TV3 no ho sé perquè, com que està malament de diners, fa molt de temps que no compren segons quines coses. Però Clan TV, per exemple, que té els ous pelats de passar productes de Nickelodeon, jo no li he vist Prodigy, per exemple. Per què? Jo no l'he vist, Potser sí, Ara estic parlant i em tiro a la piscina. Poder sí que s'ha passat, però no sé. Bueno, anem a esperar si tenim productes de qualitat i, a més, els podem anar emetent. Escolta, anem a tancar, va, vinga, amb la porra de la San Diego Comic Con. 5 minuts i tanquem, perquè em digueu... això ho proposava abans el Sergi, i m'ha semblat una idea meravellosa. Ara tenim la San Diego Comic Con, la que celebra el 60è aniversari, i han tornat a posar allò, la típica pancarta gegant, en aquest cas Strange New Worlds, Star Trek.
Què espereu? Anunciarem alguna cosa? No anunciarem alguna cosa? Com ho veieu? Va, qui vol començar? Començaré jo i ja m'ho trec de sobre. Jo Vinga. estic molt pessimista. Jo crec que faran algun panell amb algun actor de Strange New Worlds, passaran algun tràiler o algun 2 minuts d'alguna escena així una mica divertideta i para de comptar. Jo crec que sortirà Captain Kirk Returns in Doomsday. Avengers Doomsday, no. Pues sí que estàs més pessimista que jo, Ignasi. Home, a veure, en quant a sèries no crec que estiguin per anunciar cap nou projecte. Intentaran vendre'ns el peix de la segona temporada d'això de l'acadèmia i potser algun clip inclús de la 5a temporada de Strange New Worlds. Aposto que com que sabem que McCoy i Sulu apareixeran a la 5a temporada, crec que serà la plataforma perquè els veiem d'alguna manera. Hòstia, un primer vistazo del nou McCoy i seria un punt, eh? Sí, del nou McCoy i del nou Sulu. A més, com que hi ha... Bueno, no és spoiler, l'altre dia t'ho vaig comentar tu, Sergi, però hi ha el rumor que està circulant. Exclusiva! Que la 5a temporada de Star Trek Strange New Worlds vindria a ser Star Trek Year One. Val? És a dir, que el Capità Kirk assumiria la capitania final de la temporada 4 de Strange New Worlds. I això explica per què McCoy i Sulu són part de la temporada 5. Per rumor, Per tant, poder no és cert, però aquí queda la cosa. La meva, com sigui així i ho facin bé i no donin res més, la gent s'ho fa tot a sobre. Sí. Bueno, ja veurem. I podria ser, i el desig és que anunciïn alguna cosa relacionada amb la pel·lícula, perquè no tinguem aquesta sensació ara mateix que tenim de projecte encallat o a la nevera, no? Que diguin, no, que estem aquí i estem fent això i us podem ensenyar alguna cosa. Però en qualsevol cas rascaran tot el que puguin de lo que ja sabem que existeix. Vull dir, no crec que vinguin amb una cosa nova que no tinguem al cap. Igual s'anuncia aquell joc, perquè se sap que varen escanejar en 3D tots els escenaris que s'han venut. No sé si és per aprofitar-ho per fer entorns virtuals per algun joc o alguna cosa. Igual surten amb alguna collonada a partir d'aquí. Us imagineu que li tallen el cap a Alex Kurzman allà en el hall aquest I el tenim aquí, li tallem el cap. Ignasi, no està anunciat que surten l'Àlex i la Kiva junts a fer l'anunci del panell dels 60 anys? Sí, sortiran per quedar bé. Sí, ja. Jo no espero que anunciïn gaire res, No. El que ja se sap que han filmat i ja. Va, jo m'arriscaré. És a dir, jo crec que anunciaran Star Trek United. A veure què tal. A veure si l'encerto. I tinc motius per dir-ho, perquè això els catatrekkers no ho saben. Jo no sé si tu t'ho vaig dir, Ignasi, però un dels meus objectius vitals ha estat intentar entrevistar gent aquí al podcast i vaig intentar entrevistar l'Scott Bakula. Sí. Em va respondre, el representant, i em va dir, escolta, digue-m'ho això abans que sortís tot el tema de Star Trek United. I em va dir, ara l'Scott va molt ple, em van dir, té l'agenda molt a tope, però contacta'm d'aquí un parell de mesos i ho mirem. Llavors jo, clar, jo estava, saps, allò en plan pecho palomo, ja m'entens, Dir, ostres, com això surti, ho veurem, ho escoltarem les mateixes 300 persones de sempre, però jo ja puc plegar. I al cap de 2 mesos em van dir, ui, no, ara mateix no pot perquè té moltes coses del... Jo pensava, com m'ho dius, això? Llavors vaig pensar que no sigui que Star Trek en català se l'escolten allà als Estats Units i no volen desvetllar res i no volen que se li facin preguntes incòmodes. Per tant, estic convençut de que anunciaran a Star Trek United precisament perquè... O que va tan ocupat gravant la sèrie amb Top Secret, en secret total. Clar. Llavors, tu imagina't que la primícia l'ha tret un podcast a Catalunya perquè se'ns ha acudit preguntar-li una indiscreció al senyor Bakula. Imagines? En fi.
Res, ja està, ja puc acabar amb la meva pàjara. Escolta'm, a veure si tenim sort i s'anuncia alguna coseta, perquè això seria bo, seria donar certesa a l'univers de Star Trek, ni que sigui una mica. I si no s'anuncia ara a la San Diego Comic Con, sisplau, que aprofitin com a mínim el 60è aniversari per fer alguna cosa. Algun esdeveniment, alguna cosa, i que comencin una mica a donar pistes de com anirà el futur. Jo sempre trobaré com a oportunitat perduda els short treks, ¿vale? Perquè sí que van començar molt enfocats a Discovery, després van saltar una mica a Strange New Worlds, van tenir alguna petita prova amb animació, etc. Però jo crec que el producte de short trek hagués encaixat també com una cosa continuista al llarg de temps, com a escola d'aprenentatge als nous talents que entressin a treballar amb Star Trek, en plan, tu vols ser guionista de Star Trek? Fes-me 2 o 3 de short treks, a veure com funciona. Tu vols ser càmera? Tu vols ser efectes especials? Has de passar per 2 o 3 short treks per veure com funciona la cosa, ¿vale? I seria tant una escola d'aprenentatge i una escola de tiralla a qualsevol bajanada que ens puguem imaginar, de qualsevol minut de fora d'escena, de qualsevol moment de Star Trek que tinguéssim en ment, i hagués estat tan bizarro que per mi sempre serà una oportunitat perduda. La veritat és que eren molt xulos, eren interessants. Jo també penso que... Em va saber greu que no els continuessin, però em va agradar la iniciativa, sincerament. Quan van fer-ho no m'ho esperava i realment... Jo els recomano molt, també, els short treks. Si no els han vist, els Catatrekkers, busqueu-los perquè estan molt bé. Són capítolets curts a l'entorn de Discovery, a l'entorn de Star Trek Picard, de les primeres temporades, i són xulos. El dels Tribbles és superdivertit. Sí. I passa Discovery com podria passar a Deep Space Nine, Vull dir que... Sí, és el context. Està completament desconnectat de tot. Es poden veure... La majoria es poden veure de forma aïllada i després encaixen bé amb... O l'escena de l'ascensor de la Una i de l'Spock és fer l'acudit i ja està. Sí. Perdó. Molt bé, Sergi, Ignasi, gràcies per estar aquí una vegada més al nostre Consell de la Federació. Star Trek en català, tancant temporada, i Albert, escolta'm, agraïdíssim també que t'hagis passat per aquí, que fa temps que ho buscava i ho vam parlar, i escolta'm, per fi ho hem pogut apamar i que no sigui la darrera vegada. A veure si podem encaixar algun dia més, aquí a Star Trek en català, o fent tertúlia o parlant del que vulguis, vaja. Oh, i tant. Molt bé, escolteu... L'Albert és com un vampir. Ara que li has dit entra per voluntat pròpia, ja no marxa. Ell vindrà, no? Porta, l'Albert porta temes polèmics, està bé. Sí. No, m'agrada perquè vosaltres, Ignasi i Sergi, sempre esteu molt d'acord l'un amb l'altre en general, i m'agrada perquè l'Albert posa aquí la carn a la cadena, cosa que... Exacte. Escolteu, llarga vida i prosperitat a tots, bon estiu i sobretot moltíssimes gràcies per estar aquí. Nosaltres anem a acomiadar el capítol d'avui. Adéu. Un plaer, com sempre. Adéu. Ens acomiadem d'aquest capítol, el darrer de la temporada, i per tant acomiadem també aquesta tercera temporada de Star Trek en català. Ha estat un curs treki intens perquè hem parlat de moltes coses i hem parlat amb molta gent. Vam començar al setembre parlant precisament amb l'Ignasi i el Sergi d'aquell doble capítol, un de la sèrie original i un altre de Strange New Worlds, Balance of Terror i A Quality of Mercy, que estan molt relacionats entre ells. Intentarem recuperar dobles capítols similars per la propera temporada, perquè m'agrada molt aquesta idea d'anar ajuntant el passat amb el present per entendre moltes de les coses que passen a Star Trek. També vam parlar amb Jordi Buixaderes, com dèiem anteriorment durant el capítol d'avui, la veu del Capità Kirk en català i fins i tot la veu del Capità Kirk a The Motion Picture en el remuntatge que van fer de la pel·lícula. Hem parlat de moltes coses
però sobretot hem parlat de música en aquesta temporada. Vam parlar amb el Jordi, amb el Ramon, amb la Vinyet, d'Alexander Courage, de Jerry Goldsmith, de James Horner, de Rosenman, i segurament la nostra idea és seguir-ne parlant la temporada vinent. Hi ha moltes coses de les que podem parlar, des de Michael Giacchino, la música de Star Trek 6 també, la música de Generations, moltes coses xules que espero que puguem continuar. I a més hem entrevistat, a part d'en Jordi Buixaderes, a gent espectacular, des del Miguel Ángel Parra, autor del llibre Mujeres de Star Trek, un imprescindible, si encara no l'heu llegit ja feu tard, fins a Todd Stashwick, el capità Shaw de Star Trek Picard de la tercera temporada, i també hem entrevistat Dave Blass, el dissenyador de producció de Star Trek Picard. Pràcticament ningú aquí a Catalunya ha pogut parlar amb actors o productors de Star Trek, per tant, estem molt contents d'haver pogut parlar amb ells i que tots els catatrekkers tingueu l'oportunitat d'escoltar-los. Recordeu que estan també a YouTube penjades les entrevistes amb doblatge, per tant, escolteu, no teniu excusa. I en aquesta temporada hem parlat menys de capítols i de pel·lícules, però sí que tenim algun molt interessant com el de l'Enterprise del passat que vam fer amb la Vinyet, i la nostra idea és poder-ho recuperar de cara a la propera temporada i poder-ne parlar més una altra vegada, igual que vam fer les dues primeres temporades del podcast. Ara ja sí, ens acomiadem. Recordeu que ens podeu seguir a les diverses plataformes de podcast, a iVoox, a Spotify, a Amazon Music o també a Apple Podcast. També pengem els podcasts a YouTube, per aquells que ho preferiu, i ens podeu seguir a les xarxes socials amb l'usuari @StarTrekCatalà. Ens podeu seguir a Twitter, tenim canal d'Instagram i tenim a Threads i a Blue Sky. Allà podeu comentar-nos el que vulgueu. A mi també m'hi trobareu amb l'usuari @MarcVizcarro, i sobretot deixeu-nos comentaris al mur d'iVoox, però si voleu deixar-nos comentaris a les xarxes socials o a qualsevol lloc, escolteu, benvinguts siguin perquè formeu part tots plegats de la comunitat catatrekker de Star Trek en català. M'acomiado. Fins al setembre, si Déu vol i si la vida ens ho permet, com sempre dic. Jo sóc en Marc Vizcarro i us desitjo llarga vida i prosperitat.
Assegurem-nos que la història no oblidarà el nom Enterprise.